En aquesta aula de dibuix no hi ha professor. Tan sols un model despullat i uns dibuixants que plasmen lliurement en el paper el cos que observen. No cal saber tècnica ni ser un artista, perquè l'important d'aquesta activitat que proposa el Cercle Artístic de Sant Lluc és l'autoaprenentatge. Cuando era joven se me daba bien el dibujo y la pintura. Desearía volver otra vez, a profundizar, a crear, a experimentar, a disfrutar del arte. Hace 20 años que no dibujo, pero me parece muy interesante la propuesta. No es necesario ser experto, sino simplemente tener el espacio que tienes en ese lugar para tú poder dibujar lo que ves con la técnica que tú quieras. O sea, voy a ver qué sale. El dibuix natural és una activitat que es fa des de que es va fundar l'associació l'any 1893. Després de tenir diverses seus com la Casa Martí, avui dia es troba al Palau Mercader, un edifici del segle XVI que guarda l'essència de l'espai artístic i social de l'època, on es reunien figures destacades com Antoni Gaudí o Josep Puig i Cadafalch. La institució es pot conèixer a través d'una visita guiada. El que volem fer és explicar quin era el dia a dia dels artistes modernistes que havien fundat la nostra entitat i subratllar també els elements de continuïtat. O sigui, els nostres socis avui en dia també venen aquí, es troben, discuteixen d'art, dibuixen com es feia en l'època modernista. El recorregut inclou la visita als diferents tallers de l'entitat i permet fullejar publicacions modernistes que contenen joies artístiques de fa més de 100 anys.